En els vídeos anteriors us hem estat explicant la sensació rítmica de 2 pulsacions i la sensació rítmica de 4 pulsacions. Però ja heu vist que tota l'estona us hem estat dient que difícilment en una cançó trobarem que només hi hagi sensació rítmica de 2 o de 4 pulsacions. Sempre hi ha un cert grau de barreja i en funció del que predomini farem una cosa o l'altra. Però no només en funció del que predomini en la música, sinó sobretot en funció del que nosaltres acabem percebent que hi predomina. Si ens criden més l'atenció uns instruments que els altres, si ens fixem més en uns que en els altres, aquella mateixa cançó ens acabarà generant una sensació rítmica o una altra. Això vol dir que la resposta a la pregunta que hem de fer triples o kicks és molt complexa. És una manera de veure-ho. Però nosaltres més aviat el que pensem és que això ens porta a obrir portes. Ens permet tenir més oportunitats, ens permet que el nostre treball sigui més ric, ens permet que puguem jugar molt més amb la música i molt més amb el nostre treball. Justament per poder jugar amb la música ens va molt bé que els músics vagin alternant cançons que portin sensació rítmica de 2 pulsacions i cançons que alternin això, la sensació rítmica de 4 pulsacions. Però no només això ens va bé, és que també que els músics juguin a dins d'una mateixa cançó aquestes 2 sensacions. Amb un exemple que ara us posarem, doncs veurem que la seva estructura és AA-BA, en la qual totes les A's ens donen la sensació que predomina més la sensació rítmica de 2 pulsacions, que és una música molt més relaxada, i aquí nosaltres hi posarem kicks. I amb la B, pont, o el pont, doncs veurem que predomina més la sensació de rítmica de 4 pulsacions, que és una música molt més tensa, i en la qual nosaltres hi posarem triples. Doncs anem a veure i escoltar i ballar aquesta cançó. Boom Chick, A, kicks. Comença la segona A i segueix fent Boom Chick i nosaltres seguim fent kicks. La B, boom, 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 boom. L'última del chorus, Boom Chick. De fet, els músics no només juguen amb això que hem dit que ens agradava molt que juguin, sinó que encara són molt més refinats. I si ara aparéssiu al vídeo, tiréssiu enrere i tornéssiu a escoltar aquesta cançó que us hem posat ara i hem ballat, veuríeu com no només canvien la sensació rítmica de les A's a les B's, sinó que dintre de les mateixes A's, en el quart buit, passen de la sensació rítmica de 2 pulsacions a la sensació rítmica de 4 pulsacions per donar aquesta sensació més de tancament de la frase i tensar al final. No cal que tireu enrere. Us posem ara una cançó en la qual també els músics juguen amb això. I nosaltres la interpretem i la ballem d'aquesta manera. En les A's farem els kicks, en els B's farem triples, però en el quart buit de les A's passarem a fer triples. I en la B, el quart buit fan un break, podríem també parar, però juguem també amb aquests canvis de sensacions rítmiques i simplement el que farem passar d'una sensació tensa de triples a una sensació relaxada de kicks. Som-hi! Boom Chick. Atenció que ara vindrà el quart buit. Tornem una sensació relaxada de Boom Chick. Quart buit. Bum, bum, bum. I la B. Bum, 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 bum. I ara aquí fa el break. Última. Boom Chick. L'últim buit. Bé, no sé si
heu sentit el mateix que hem sentit nosaltres o l'hauríeu ballat igual que nosaltres. Si és així, doncs fantàstic. I si no, doncs no passa res. Cada un sent les sensacions que li porta la música d'una manera o d'una altra i això també fa que ballem d'una manera o d'una altra. De fet, nosaltres encara us proposem que aneu un pas més enllà i que jugueu també vosaltres amb aquestes sensacions rítmiques independentment del que ens està dient la música. De tal manera que en un moment determinat en el que vulguem que el nostre ball tingui un aspecte, tingui una sensació de més tensió, passem a fer triples i quan vulguem que aquest ball sigui més relaxat hi posem kicks, independentment del que faci la música. Molt bé, doncs fins aquí els 4 vídeos que han parlat dels kicks i dels triples. Esperem que us hagin resolt els dubtes de si posar kicks o triples. De fet, probablement no, però bàsicament el que volíem era que obríssiu les orelles, que aquests vídeos us permetessin veure que, en aquest cas només des del punt de vista de la sensació rítmica, veiéssiu que els instruments, cada un d'ells té la seva aportació i que si no escoltem la música només en un global, sinó que ens fixem en aquests detalls, ens adonem que la música té molta riquesa, que ens és molt útil per aprofitar-la, per fer el nostre ball més divertit, més ric i així, en el fons, fruir molt més del ball i ser més musicals.